Hola, justament avui havia de sortir No sóc aquí a les llibreries. No ha estat possible per aquesta pandèmia que fa que ens haguem de quedar a casa, ens haguem de cuidar molt. Però en qualsevol cas he pensat que podia ser un gest divertit a compartir un fragment amb vosaltres. Aquí va. I vaig arribar a rumiar tant en la possibilitat de l'adopció que un dia li vaig ventar a la mare que si era adoptada ja m'ho podien explicar, que no passava res. Jo ho entendria i sempre els estimaria i els estaria agraïda. La seva resposta va ser un no taxatiu i ofès. D'ara en què em surts? Que em va girar la cara. I em va condemnar a continuar escrutant els àlbums familiars de manera tossuda, amb una lupa gairebé científica, buscant el més mínim detall revelador. Examinava els rostres, els posats i els gestos congelats dels pares, avis i oncles i un grapat de persones més que no havia arribat a conèixer. Esclar que és una idea vaporosa, aleatòria i estrambòtica, això que s'anomena tronc familiar. I al capdavall, quantes màscares no se sobreposen en ensumar el plec de la instantània? Quanta felicitat o quant de patiment pot arribar a ensenyar una cara? Una de les primeres fotografies que es conserven de mi és d'una trobada familiar. Dec tenir uns quants mesos, 3 o 4. Em sosté una cosina. Sóc un nadó amb el cap enorme, quadrat, unes galtes hiperbòliques i un clip al cabell, a la banda dreta de la testa, amb el qual ma mare devia intentar arreglar alguna certa aparença. Els parents van amb màniga curta. També el meu avi, amb rostre rialler, però ja repapat a la cadira de rodes, mancat d'una cama. Li havien hagut de tallar pel sucre galopant. Aliena el focus de la fotografia, passa una tia Conca mig encorbada, amb una cara aixafada, com si d'un mastegot li haguessin premsat els ulls, el nas i la boca, tot alhora. Altres fan una ganyota estrafeta perquè el sol els enlluerna i no saben com posar-s'hi. És com si aquella instantània volgués condensar algun deix grotesc del medi que m'acollia. Ja l'aniria coneixent.